Hola, hola, què tal? Benvinguts a aquesta segona semifinal de la Supercopa Catalana. Cindrich, Mem, encara Mem, amb el braç esquerre, potent. El llançament de Dica Mem a favor de les Plugues. Veiem la repetició de la falta. Serà Josep Maria Grau l'encarregat de llançar. Atura la primera Nilsen, no la segona. El rebot que afavoria el propi jugador. Capaç de fer absolutament tot. L'aturada de mèrit de Nacho Santos. I va Grau, Nilsen que arribava, tot i tocar la pilota. El gol acaba pujant al marcador, empat a les Plugues, 2 gols consecutius de Josep Maria Grau. Que de moment ha aguantat l'embranzida, Arribarem ja al minut 15, al ben mig de la primera part, i estan completament dins del marcador. El gol picaré per sota les cames de Julen García. Encara la circulació exterior, ara el llançament de Julen, torna a aturar Nilsen, fent gala també del seu poder. Urdangarín en contraatac, senzill, suma el dorsal 77 blaugrana. Ja sabem que el Barça amb un... La jugada preciosa ara d'Héctor Fortuño, agafant-la a l'aire i batint a Emil Nilsen, jugada celebrada per tota la grada. Gran gol ara. Per García, Sergi, i tornava Julen, arriba la pilota mansa a les mans de Pérez de Vargas, intenta el contraatac al Barça, és Ariño qui arriba amb el gol, doncs no sumarà aquest gol, la falta en atac provocada per Sergi Pérez. Encara buscant el forat, la pilota és viva, el terra Jang, l'acaba rescatant Héctor Fortuño, des de sota de tot, Julen, Sergi Pérez, Julen García, la passada per Fortuño és tocada per Dica Mem i altre cop a punt de recuperar Jan Calterra, vol Esplugues i acaba arribant el gol, l'acaba superant Eloi Ribas a Gonzalo Pérez de Vargas, la passada llarga, altra oportunitat per Eloi Ribas, que s'havia quedat de palomera una miqueta al terra i aprofita 2 gols consecutius pel dorsal número 6. Sí, mira. Encara segueix el festival, ara el contraatac, la finta, la passada i suma Sergi Gomà. Ho prova Grau, Josep Maria Grau, acaba els rebots afavorint una miqueta de sort a Joan Pi, doncs que també aprofita per marcar el seu primer gol. Quan ara arribem al final d'aquest partit, i així llançarà aquests 7 metres de Bane, que no perdona i deixa un marcador final de 22-41 favorable al Barça.